Hola, sóc la Judit Nederman i això és Música Secreta. Oh yeah! Per mi ser músic és una manera de viure al final, no? Perquè la música és una cosa que t'acompanya, que configura al màxim, almenys en el meu cas, m'ha encaminat cap als llocs on he anat, les amistats que he tingut, les relacions que he tingut, configura la meva vida social, o sigui, tot. La manera de treballar-me també com a persona, no? Està molt lligat amb el fet de fer concerts, amb tot el que necessito saber per estar bé i per poder fer la professió que faig. Llavors, bueno, ser músic ja és una decisió molt potent, crec, no? Que quan algú... No, tampoc és una decisió. Crec que el que és músic neix músic i simplement la vida ja, no sé, es posa perquè siguis músic. És una cosa com molt orgànica. Però llavors ve la segona part, no? Que és ser músic a Catalunya o ser músic a qualsevol altre lloc del món. O sigui, realment baixar aquest talent i convertir-lo en una professió. Aquí a Catalunya jo crec que no ens podem queixar, tot i que evidentment podria estar molt millor. Però jo sí que he tingut la sensació que tota la gent amb qui jo em relacionava des del taller de músics quan era adolescent, tothom que volia dedicar-s'hi més o menys ha pogut, no? Llavors, sí que és veritat que s'ha de combinar, o sigui, has de ser una mica pluriempleat, no pots dir... Però jo crec que això a cap país del món, tu no pots dir, vale, jo vull ser músic i vull fer això, només això, i llavors al cap de 3 dies ja ho estàs fent, no. O sigui, has de picar molta pedra, fer moltes coses, fer molta xarxa, i si vols començar un projecte teu, doncs, bueno, en el meu cas ho he notat molt, no? Que l'he començat, l'he anat treballant a poc i llavors a mesura que ha anat creixent aquest projecte he pogut anar apartant el que no em feia tanta il·lusió, no? O el que estava fent més per diners i no perquè em motivés artísticament. I ara estic en un moment brutal, que tot el que faig com a músic són coses que em venen molt de gust. Inclús he hagut de deixar coses que m'inspiraven perquè no tenia més temps, no tenia més dates i no podia fer tants concerts. I relacionat amb això de ser músic a Catalunya, doncs, clar, crec que falta... O sigui, hi ha molts cicles, molts festivals, jo crec que falta molta més facilitat des de les institucions, no? Els artistes som gent que ens estem buscant la vida al màxim i el nostre ofici és superprecari, en el fons, perquè no tenim manera de, per exemple, d'anar facturant tot el que treballem i tenir clar que podrem tenir una jubilació digna, no? O sigui, treballem molt però no tenim les condicions que té qualsevol altra professió. I això és culpa dels polítics, no? Que no es mouen, o sigui, no els hi preocupa que els artistes sentin que Catalunya és un lloc on es pot estar. I jo crec que tenen sort perquè els artistes i els músics som gent tan motivada que ho fem en qualsevol condició, no? I això fa que la música aquí estigui viva i estigui present, però se'ns podria facilitar molt més el camí, això sens dubte. Quan la bala s'apodera de la sang i l'amor queda sec entre la pols, que algú em digui aquestes ànimes on van, que algú em digui si ara són a l'altre món.
serà el seu plor, la llum s'apaga amb el crit del dol i la nit més llarga es desfà amb la llum del sol. Quan la bala s'apodera de la sang i l'amor queda sec entre la pols, que algú em digui aquestes ànimes on van, que algú em digui si ara són a l'altre món. Clar, els concerts per mi són l'aliment, o sigui, m'agrada molt gravar discos, m'agrada molt assajar, m'agrada molt tot el que comporta ser músic, però el concert, o sigui, quan realment pots compartir amb el públic, és dels meus moments preferits. I dins del concert a vegades hi ha instants que són supermàgics, no? Perquè sents que tothom està reunit en un lloc molt abstracte i és com si el públic i nosaltres ens fusionéssim amb l'univers. No sé, sona molt espiritual, però és que realment ho visc així. És com si estiguéssim tots molt connectats i molt tranquils amb el fet d'estar vivint i compartint, en aquest cas, la música, no? Però això crec que ho creen moltes... Bueno, l'art en general fomenta molt això, no? I quan aconsegueixo que... Bueno, jo no ho aconsegueixo, o sigui, quan jo m'obro a que això passi, els músics s'obren a que això passi i passa, perquè no ho pots controlar tampoc, jo sempre dic que és com tenir cobertura, no? Tu tens cobertura però no saps quan et truquen. Doncs el mateix, vull dir, nosaltres estem disposats, posem el millor de nosaltres, si el públic també posa el millor de si, que a vegades és públic que ja només comença el concert i ja està receptor, no? Però a vegades l'has de tu moldejar una mica fins que estan realment oberts. I quan tot això passa, de vegades hi ha aquests moments màgics, de vegades no se sap mai. Però el que està clar és que jo no paro d'intentar-ho. És com la meva... no sé, és el meu objectiu sempre, sempre, sempre que canto.
tot el procés de composició d'aquests primers discos que he fet ha anat molt lligat a aquesta preocupació, no? De que hi hagi gent que se'n va i que com es gestiona, no? Com es gestiona que algú ja no estigui a la teva vida quan ha format part d'una forma molt profunda i intensa. I per això he fet tantes cançons, perquè com que no ho porto gaire bé, a mi fer una cançó m'ajuda molt. M'ajuda molt a posar en pau les meves emocions i és que no ho trio, o sigui, començo a tocar i de cop em trobo que estic fent una lletra sobre algú que ha marxat, no? O perquè s'ha mort o perquè ens hem deixat de relacionar. I em sorprèn perquè molta gent m'ha dit «Ostres, em va molt bé aquesta cançó que has fet perquè m'ajuda a despedir-me de no sé qui». I llavors, clar, per mi agafa tot el sentit del món, no? Vull dir que no són comiats meus individuals només, ja passen a ser cançons que serveixen a la gent per acomiadar-se de qui necessiti. I això em fa feliç. Sense tu. Gràcies.